Doncs jo sóc Cristina, tinc 17 anys i estudio en l'Institut Pablo Ruiz Picasso. Em dic Júlia, tinc 23 anys i he acabat d'estudiar Psicologia. Doncs sí, jo penso que aquest programa m'ha ajudat molt a nivell tant personal com social, etc. No sé, tenir algun recolzament extra que no sigui la meva família, doncs està bé i sé que puc comptar amb ella com ella pot comptar amb mi, saps? Jo crec que els primers 10 minuts érem les dues com supertímides i no sabíem molt bé com interaccionar amb l'altra persona. Però realment, al final de la quedada, que van ser una horeta, 2 hores, ja teníem molta conversa perquè és això, no? Teníem moltes coses en comú que ens van donar peu a parlar de moltes coses. Al final jo sento molt amb ella que és com un acompanyament, no? Al final quedem i fem activitats que normalment ens agraden molt a les dues, llavors és com venir a passar la tarda a fer coses que ens motiven a les dues i és molt divertit, jo ho estic vivint com una experiència molt guai. Fèiem quedades, per exemple, pel barri o feia setmanes vam fer un taller de fotografia. Vam anar al WordPress Photo. Sí que hi ha una orientació sobre el tema d'estudis o el que ella vol fer, però és més intentar gaudir de l'estona que compartim. Doncs vaig començar a quart d'ESO i durant aquests anys he tingut 3 mentores, inclosa Júlia, i vam crear o cercar una relació tipus de germà gran o amistat. Que el vincle que tinc amb la Cristina és molt xulo, almenys a mi m'ho sembla, perquè realment, no sé, jo sento que no hi ha dificultats a l'hora d'establir una conversa, es pot parlar de pràcticament tot i a més, penso que és bastant bidireccional, no? Ella m'explica les seves coses i també a vegades fem conversa una mica d'experiències de les dues, no? A veure, jo ho recomanaria sempre i quan tinguin clar que necessiten aquest tipus d'ajuda. Si, per exemple, no saben què fer amb els estudis o no sé, que tinguin algú a part que els orienti i tal. I ja, doncs, personalment, també ho recomanaria a persones com jo, que són molt tímides i que els hi costa relacionar-se amb els altres. Ella es definia com una persona tímida, però a mi, per exemple, és una persona superdivertida, no? Perquè, no sé, té maneres de parlar, de fer bromes, que és molt divertit. A més, m'està ensenyant tots els seus gustos musicals, que és el pop coreà, que jo no el coneixia. Llavors, doncs, per exemple, estic aprenent molt d'aquesta cultura, que per mi era totalment desconeguda. Una mica compartim aficions, però també m'està ensenyant les seves, no? De moment, vull estudiar alguna cosa que m'agradi. Vull enfocar-me més en comunicació audiovisual. La veritat és que em fa molt de por perdre la meva oportunitat de fer allò que jo vull per una nota, saps? O sigui, no té sentit. Jo crec que sí, ella està molt motivada per continuar estudiant, tant que no sap per on tirar. O sigui, té moltes idees i li encantaria estudiar moltes coses. Jo penso que simplement s'ha de llançar una mica a lo desconocido, però que ganes i motivació no li falten. A vegades em sobta el molt que em veig reflexada amb ella quan tenia la seva edat, amb interessos, amb inquietuds, inclús amb preocupacions pròpies de l'edat, no? I crec que, no sé, a vegades tinc la sensació una mica que em fa de mirar i de les preocupacions que tenia jo en aquesta edat i és una sensació molt bonica, no?, d'alguna manera.